Jo també reflexiono sobre el mòbil, faig així perquè el porto en aquesta butxaca. També reflexiono, i reflexiono que és una eina només. No deixo de tenir una concepció, si em permeteu, humanista o renaixentista. Això és una eina, el centre és la persona, l'home, la dona, la persona, i a partir d'aquí, tira milles, reflexionem, creem, aturem-nos a pensar qui som, cap on anem, què volem, què fem, i en definitiva contemplem, reflexionem i gaudim. Proposar cada any als artistes que facin una reflexió plàstica i o literària. Voldria dir que quan feu la volta per la sala o aneu a la biblioteca o aneu al Museu del Joguet, trobareu objectes artístics, propostes plàstiques i trobareu textos per llegir. I que hi ha alguns dels textos especialment que es mereixen de debò una aturada i una lectura per múltiples raons.